Fem ara un repàs a les classificacions dels equips de Cardedeu. Veiem com els hi va anar la primera jornada després de l'aturada de Setmana Santa. Comencem amb el futbol. L'equip de Cardedeu va guanyar per golejada el Sant Manat per 0 gols a 4. Els cardedeuencs continuen una jornada més en cinquena posició per darrere de la Llagosta i del Palau Tordera, que li trepen 7 punts. El líder de la classificació continua sent el Sant Celoni. Aquest cap de setmana s'enfronten al Vilamajor. Pel que fa al bàsquet de Cardedeu, van perdre davant del líder del Tiana per 70 a 75. Els nois del bàsquet mantenen la quarta posició amb 44 punts. Per davant tenen la Gentona, el Minguella i el Tiana, que és el líder. Aquest cap de setmana s'enfronten al Valldemia. L'handbol Cardedeu masculí va guanyar per la mínima el Sabadell per 29 a 28. Els cardedeuencs assoleixen la primera posició de la fase de permanència seguits pel Sabadell. Aquest cap de setmana s'enfronten a l'Esplugues. En canvi, l'equip femení d'handbol Cardedeu no va superar el seu enfrontament contra el Vallorès i van perdre 26 a 14. Tot i la derrota, les noies continuen quartes amb 8 punts per darrere del Canovelles, del Granollers i del Valldorès, que és el líder. Aquest cap de setmana s'enfronten al Granollers. I acabem amb el futbol sala. L'equip masculí va perdre davant l'Irisol per 3 gols a 4. Els nois de Cardedeu són sisens amb 34 punts per darrere del Martorelles i del Sant Cebrià de Vallalta. El líder és l'Irisol. Aquest cap de setmana s'enfronten al Masnou. I les noies del futbol sala van guanyar davant l'Ilias Montserrat per 4 gols a 6. Tot i la victòria, continuen desenes amb 26 punts per darrere d'Ilias Montserrat i del Santa Coloma. Les líders són les ponis. Aquest cap de setmana s'enfronten al Martorelles.